Cinc dies després de les pluges, avui encara traien aigua dels contenidors soterrats de la Marina. Molts negocis del carrer de Sa Creu van patir inundacions. Doncs com cada any, quan plou aquestes pluges torrencials, aquest tros del carrer de Sa Creu s'omple d'aigua i se'ns inunden les botigues. I tenim que treure aigua pues, a tot i pleni. No sé què passa amb això del tanc aquest de les tempestes, però no... aquí no funciona. Com cada any que tenim que estar pues, buidant l'aigua que entra pues, un bon tros així. El tanc de tempestes que es va construir per evitar vessaments al port d'Eivissa va bombejar 2.000 metres cúbics d'aigua. Segons la Conselleria de Medi Ambient, manca separació de pluvials i fecals i recorda que la ciutat està edificada en una plana d'inundació i en episodis així és inevitable que l'aigua ocupi el seu lloc. Les vegades que ha plogut així fort, el tanc ha aguantat més, però per la quantitat de pluges de l'altre dia, el tanc, tothom ha d'entendre que té unes dimensions, no? I dona la, pel que dona. Sí que sabem que l'aigua se'n va anar molt més ràpid que altres vegades, vull dir que el funcionament del tanc ha estat bo. El tema del canvi climàtic, que també cada vegada més els fenòmens aquests seran més intensos, no? I per això hem d'estar vigilants amb això. L'Ajuntament estudia ara si construir un altre tanc de tempestes a Can Misses. A més, demà aprova el Pla de Gestió Sostenible de l'Aigua dotat amb 5 milions, que enguany invertirà 1 milió en el col·lector de pluvials de Can Mortera i en 2022 es farà la separativa de pluvials i fecals a Ses Figueretes i Isidor Macavic. Aquest pla, que també inclou mesures per reduir el consum d'aigua, és necessari per l'aprovació del nou pla urbanístic, que ha de garantir l'aigua suficient per un sostre de 77.000 habitants, 97.000 a l'estiu.